Comença agost, comencen les nostres vacances, anem amb moltíssima il·lusió, però de repent, què pot passar? Les maletes no arriben al nostre destí, nosaltres no arribem a agafar el nostre vol, hi ha overbooking. Què passa quan ens trobem aquest tipus de problemes? Anem a parlar amb una professional dels viatges. Anem a parlar amb Laura García, ja és la gerent de viatges Rovira da Sira al Sira. Laura, comencen les vacances i a voltes els problemes, no? Sí. Sempre pot haver algun problema d'última hora. Entre els problemes més habituals, quins són els que tu te trobes? Pues bueno, com molt bé has dit, danys en maletes, pèrdua de maletes, retrasos de vols, una vaga inesperada d'última hora, tant siga en Renfe o en personal de l'aeroport, i bueno, ahí estem. Suposa que el primeríssim, abans de contratar un viatge, pues, anar a un professional, no? Perquè després, si hi ha algun problema, és d'alguna forma l'única forma, no? de poder pal·liar-lo. Correcte. Sempre que la gent acudisca a una agència, a un professional del tema dels viatges, estarà protegit, ja que la llei de viatges combinats els ampara. Anem a posar-nos en situació, no? Agafem un vol, nosaltres arribem, però les nostres maletes no. Què podem fer? Pues sobretot tindre una bona assegurança, que és el que nosaltres sempre recomanem, perquè si la tenim van estar ahí apoyant-nos i donant-nos una quantitat de diners de cada dia fins que o bé apareguen les nostres maletes o que per lo menos puguen passar tots els dies i si no ens indemnitzaran finalment amb la quantitat que tinguem assegurada. Anem a conèixer el terme overbooking, que potser n'hi ha gent que ha escoltat parlar moltes vegades de l'overbooking, però no té clar què és. Parla'ns de l'overbooking. Pues el overbooking és que una companyia aèrea o un hotel hagi venut més places de les que disposen. En el cas d'un avió, pues, si n'hi ha 200 places, ens n'han venut 250. Per tant, ahir sempre juguem amb l'avantatge que si facturem abans de plegar a l'aeroport, si tenim comprats els seients i per això tenim les targetes d'embarque, sempre anirem en l'avantatge que serà més fàcil que embarquem. Llavors, nosaltres tenim una manera de treballar, que és que des que el client és des de sa casa fins que torna, portem seguiment dels clients, inclús en el cas de que siguin viatges de nuvis i tal, anem informant als familiars o persones que no estan acostumades a viatjar, els tenim informats en tot moment d'on estan els fills, o els pares, o els familiars, perquè també estiguin un poc més tranquils. Com he pogut comprovar, sempre és millor tindre una assegurança que després lamentar que no arriben les nostres maletes al nostre hotel.